Bueno, faré com una mica una visió general. Podem fer preguntes al final, però a mi també ja em va bé si durant la intervenció hi ha qüestions que podem comentar. Perquè es tracta de que, a part de que tampoc això són màximes, i a més va canviant. Aquesta xerrada jo la vaig donar quasi fa un any a Girona, i de fet, quan la vaig revisar, hi ha coses que estan canviant i que ja han canviat. És a dir, que va tot com molt ràpid. Sobretot quan parlem no només de les característiques de la persona gran amb necessitats complexes, sinó dels recursos disponibles o cap on van les coses. Perquè de fet al final veurem que la persona en si no és complexa, és complexa la seva relació amb el recurs i amb l'entorn. Aquí és on sorgeix la complexitat. Bé, aquesta diapositiva sempre la poso, la primera, perquè no és pas tan complicat si ens adrecem o ens referim ja a l'any 46, quan es va parlar del concepte de salut, que la salut com un estat de benestar físic, mental i social, i no només pel fet de no tenir malalties. Això que ja l'OMS ho va comentar i ho va dir-ho en el 1946, sembla que és ara quan ens ho comencem a creure. I és curiós perquè és ara quan la salut pura i dura com a resolutiva d'un episodi o d'un problema agut no és que estigui caducant, però està superada per un altre concepte que és el control, en aquest cas, de la malaltia. Parlo des de la perspectiva de salut, però veurem que això va més enllà. Tot això jo després puc deixar la diapositiva i sobretot les referències que són bibliogràfiques, doncs ja les... Tampoc és molt nou el que vaig posant aquí, però és una mica fent referència a com ha anat evolucionant el concepte. Molt bé, la salut, com a dir, no és només l'absència de la malaltia, no només hem d'incidir sobre la malaltia, sinó sobre els aspectes preventius. I llavors vam començar a parlar de les mesures de prevenció primària, secundària, terciària, i després farem un repàs. Quan veiem que l'esperança de vida en les persones augmenta, aleshores ens preocupa no només a les malalties agudes, les prevencions, sinó l'alerta, que a més envellir, i per tant ja entrem en el concepte de la preservació de les capacitats. És a dir, d'acord, quan jo tinc 90 anys, si tinc 90 anys i no tinc cap malaltia, sóc però gran. I per tant, probablement el meu propi envelliment em portarà a la possibilitat d'una discapacitat. Per tant, anem a la preservació de l'autonomia personal i reducció de la dependència. Força antic encara tot això. Més endavant l'OMS ja parla de l'envelliment actiu, és a dir, molt bé, jo sóc gran, gràcies, perquè a més s'abogui per la meva autonomia, per evitar la meva dependència, però a més jo vull dir la meva. I en parlem d'un envelliment actiu on incorporem conceptes com el de la participació. La gent gran ha de participar en tot allò que fa referència a un mateix. I ja l'últim és la qualitat de vida, està molt bé que preservem la nostra autonomia, està molt bé que evitem o tendim a evitar la dependència, però a més la meva autonomia es fonamenta no només en la meva autonomia física, sinó en la meva capacitat de prendre decisions. I apareix el model d'atenció centrat en la persona, que va més enllà encara de dir, no només has de tenir les meves funcions cognitives conservades, sinó fins i tot patint una demència, puc dir la meva. De moltes maneres, o perquè m'anticipo amb les voluntats anticipades, que és un tema en el que ara hi estem posant molt, sobretot jo que treballo en el món de la gent gran, a més amb molts problemes de salut, tinc a vegades un hàmbit amb la presa de decisions. I unes voluntats anticipades em guien sobre jo el que puc fer o no puc fer. I m'ho ha dit aquella persona gran. Per tant, ja això va molt ràpid. Quan parlem d'atenció integral, el que són les estructures, és a dir, els recursos, ho han intentat resoldre de moltes maneres. I això té un interès relatiu, però és a dir, com s'organitzen els països. Alguns integren el que seria sistema social i sistema sanitari, com els països nòrdics. França parla més que no cal que salut i serveis socials vagin junts, però que es coordini. I uns altres que diuen és que jo no tinc que crear recursos de salut, crear recursos de serveis socials i mirar aquella persona on encaixa, sinó que els serveis s'han d'organitzar entorn a les persones. Això que propugna el Regne Unit és més teòric que pràctic. Tots aquells van sempre una miqueta per davant, quan els models teòrics ho fan molt bé. A l'hora de la pràctica, què serà? Que al final resulta que els nostres serveis, els del nostre país, són els més valorats.
però tenen uns models teòrics molt bons. I ja l'últim és un model d'atenció en qualitat a una persona amb demència que a més no pot expressar la seva voluntat. I l'han descrit. Nosaltres sé que a Barcelona hi ha un grup que està treballant amb això, és a dir, bueno, es va avançant. Això té obstacles. La primera, perquè les nostres estructures, tant socials com sanitàries, estan orientades a la resolució episòdica. En salut és molt clar, és a dir, vostè ingressa a l'hospital perquè té una pulmonia i quan se'n va al cap de 7 dies se'n va amb la pulmonia curada. Jo he fet la meva feina. Però quantes vegades ens hi trobem, i també ja hi ha estudis que ho han demostrat, que aquella persona que va entrar amb la pulmonia i que va amb la pulmonia curada i per tant amb l'episodi resolt va entrar caminant, va entrar continent, va entrar amb una certa autonomia i després de 7 dies de l'hospitalització se'n va amb el seu bolquer posat. Com que li han tret la dentadura durant l'hospitalització, després li cau perquè s'ha atrofiat les gerives, com que durant l'hospitalització no li han posat l'audífon i les ulleres perquè te diuen que es poden perdre les coses, doncs surt confús. I és molt probable que si mentre estava hospitalitzat el senyor de l'habitació del llit del cantó estava ingressat per un infart o que tenia miocardi i a la nit li cridava, doncs li haguessin posat neurolèptics perquè dormi bé i potser un cinturó perquè no es mogui. I per tant, surt de l'hospital amb una pulmonia curada, però surt amb un bàrtel, sabeu de què estic parlant, d'autonomies de la vida diària, d'un 40, quan va entrar amb un bàrtel, o el seu bàrtel basal era d'un 85, ja no dic d'un 100. Això, una mica, és en l'extrem, no és tan extrem. Hi ha una frase de l'hospital, que a vegades a Medicina Interna diu, el geriatre i la treballadora social se'n recorden quan tenen dificultats per donar una alta a l'hospital, no? Però a vegades em truquen i em diuen, escolta'm, que tinc aquí un senyor ingressat i la seva filla és un... jo així no me la llevo. I això és... però és així. I això posat una mica de forma irònica és perquè tenim unes estructures muntades per l'episodi. Perquè en salut són tampons que curem. I com cop hem curat estem molt tranquils, però resulta que les nostres estructures no donen resposta. I quan una persona que té una demència, a l'hora li fa el diagnòstic i li diu, miri, el seu pare té la malaltia d'Alzheimer. Resulta que tots els esforços els hem posat en fer un diagnòstic precoç i està molt bé, perquè està molt bé tenir el diagnòstic. Hem après a cuidar aquests malalts, les famílies especialment, i si fa 20 anys tenia una expectativa de vida de 9 anys, ara tenen una expectativa de vida de 15 anys, però de 15 anys amb malaltia. Llavors el neuròleg diu, bueno, vostè, el seu pare té la malaltia d'Alzheimer, li posarem aquests pagats, torni per control d'aquí 6 mesos. I a vegades la família te diu, sí, i ara què? Perquè jo tinc 20 anys per davant. L'estructura, la ciència, m'ha donat el diagnòstic, però i ara què? Vull dir que quan diem estructures orientades a la resolució episòdica, passa això. Què passa quan el que tenim és una persona que no és tan gran, però que té una demència presenil i que acaba tenint unes necessitats, no és clar, com una residència geriàtrica de ser major de 65. No, és que hem de fer l'excepció, és a dir, tenim unes estructures i agafem a les persones a vegades i les intentem encaixar. Aquest és un obstacle, un hàndicap. Els models d'atenció fragmentats, el que fa la meva mà dreta no ho sap la meva esquerra. Me'n recordo, doncs, de la treballadora social el dia que no puc donar una alta. No quan ha ingressat i estem valorant que és una persona amb la qual hi haurà, ja estic detectant una reeducació familiar, estic detectant, no? La pròpia tecnologia, bueno, les actituds dels professionals, això també passa. És a dir, determinats recursos en determinats serveis, hi ha la preponderància d'un professional per sobre de l'altre. I l'actitud dels professionals en aquest sentit és molt important. Posant-me ja en el camp dels metges i d'aquesta manera ningú se senti, però és a dir, el cardiòleg per ell el més important és el cor. I llavors no el treguis d'aquí, i l'uròleg el més important és el nefròleg als ronyons i així. I aleshores a vegades quan te trobes amb un pacient, nosaltres, doncs amb 25 fàrmacs, els especialistes triuen, no? I tu veus allò un síndrome confusional per culpa de la iatrogènia, que és tots els fàrmacs que li estan donant, i dius, no, vaig a veure la persona de manera holística, soc més que un cor, un pulmó. Ara ho estan veient, eh? Perquè clar, que ara vull un traumatòleg amb els que estàvem fent, una persona que s'ha entrenat al fèmur, estàvem fent una recuperació, i dius, clar, la pròtesi està ben posada, mira quina radiografia,
Pues clar, ha començat a posar-se potents, ha començat a fer un senyor confusional, ha confessat clar. Llavors jo he fet una interconsulta a l'altre. L'altre ha vingut i m'ha dit que li posi... Estàs veient les coses partides, la persona l'estem veient així. La formació pre- i postgrau. Pensa en treball social. Allà a l'hospital tenim estudiants de treball social i estan integrades en la dinàmica de l'hospital. Clar, les treballadores socials que treballen a l'hospital tenen una formació sanitària importantíssima, però de veritat, amb conceptes que han anat aprenent. I a vegades fem reunions d'aquí, no? I veus a les estudiants ben atabalades, no? I dius, és que parleu amb unes sigles, no és que utilitzem uns termes molt mèdics, perquè en aquelles reunions d'equip tenim psicòloga, tenim... Però, és a dir, la treballadora social sap perfectament què és una UPP, sap perfectament què és... I jo he après molt, també. Per què? Perquè treballem de forma integral i global, no? Que ara comentarem. Hi havia una estudiant que quan va acabar l'institut, és que m'estic posant molt nerviosa, eh? Perquè a mi tot això, vam tenir una classe, oh, tranquil·la, ja ho aprendrem. És una cosa que també la pràctica es fa, però passa, igual que ens passen els metges, ens han ensenyat a curar i no ens han ensenyat res més. Jo soc professora de la Universitat de Girona de Medicina i tinc la sort d'agafar els alumnes a 6è, a l'últim curs. I a més soc l'última assignatura, i ja soc al final, a punt de llicenciar-se. I faig geriatria, no? A mi m'agrada perquè dic que és la final de vida, a l'últim curs, acabeu la carrera. I la part és el treball en què hi apareixen conceptes, no?, que amb les altres disciplines hi són. I a vegades els hi veig que els ulls els hi van, no? I intento aprofitar molt. Dic, és que heu de saber, no només de medicina, si us trobeu amb una persona gran. Dic, encara que d'aquesta classe jo deia surti un nefròleg, surti un uròleg, surti un trauma, i surti... O apreneu coses de geriatria amb la seva amplitud, que vol dir no només la part mèdica, no tindrem problemes de feina, perquè per sort, la gent jove, per sort, està bé de salut, ens cuidem. I totes les especialitats tenen gent gran. I seràs un fantàstic oftalmòleg, però és que el que faràs és tractar catarates. I l'uròleg, proves totes. I el traumatòleg, fractures de fèmur, perquè tindrem pacients vells. I anem una mica més enllà del pèl, de la cama i d'això, no ens en sortirem. I ho veuen molt a les pràctiques, no? Perquè a les pràctiques els veus que diuen, no, però l'analítica diu, mira't el malalt, en general, mira't el, què? Si és clar, és que m'estàs demanant una sèrie de coses que a mi no m'han ensenyat. A mi m'han ensenyat processos diagnòstics, processos terapèutics. Per tant, la formació és important. Aquesta d'una banda, i de l'altra, i aquí la gent que feu més tema de treball social, sí que esteu més formats, i la gent de psicologia també, és tots els temes que van paral·lels a les malalties, que són tots els temes socials, tots els temes emocionals, les famílies. Tenim moltes dificultats, moltes vegades molts professionals mèdics, de comunicar-se amb les famílies. Llavors, quan la formació és exclusivament tècnica i no ens formem amb altres habilitats, tenim problemes. Però tots, eh? L'auxiliar, la infermera, la fisio, tots. I després l'excessiva medicalització, però és que això ja està clar. Allò que puguem encaixar amb un diagnòstic mèdic, tots ens sentim més còmodes. Però quan dic tots, tots, els altres professionals també. Perquè a vegades no escolten, és que si donessis una pastilla i no puc medicalitzar les emocions, el dol, tota una sèrie de coses, aquella família que té una situació d'estrès, que hi ha una claudicació, ho haurem d'abordar d'una altra manera. El metge no té la vareta màgica. O sigui, igual que he anat... coses dels metges també dic, a vegades treballo, és que això ho ha de fer el metge, doncs va ser que no, perquè el metge no té la vareta màgica amb una píldora, tant de bo, no? Però els avis a vegades t'ho demanen, no? La pastilla que ho faci tot. Per tant, a part de tota la formació que puguem tenir, hi ha un component de voluntat quan abordem els temes amb la gent gran. Quan parlem d'una persona gran amb necessitats complexes, se'ns ajunten. Tota, no problemàtica, totes les característiques pròpies d'un envelliment, que d'unidor les tenien, la invasió ara de la malaltia crònica, que després ja us ho comentaré, però a mi a vegades els meus companys em diuen tota la vida hi ha una malaltia crònica, perquè ara tothom, hi ha noves sigles, no? El PCC, és una pacient crònic complexa, el MACA, la malaltia avançada crònica, hi ha hagut malalts crònics i tota la vida els hem abordat. I jo dic, sí però no.
L'expectativa de vida d'un diabètic fa uns anys no era la mateixa que la d'una persona sana. La insuficiència cardíaca, el bronquiti crònic, estan vivint més. Perquè, des d'un punt de vista de salut, ho fem tan bé, que no curem res, no curem res, però controlem. I per tant estan envellint persones amb patologia crònica. Així que tens envelliment i persones grans amb molta patologia crònica. Per tant, se t'afegeix un. Aquí ja anem una mica de fer el que és la complexitat. Els avenços de la medicina, una mica uns avenços de la medicina justos. Perquè des de les vacunes, que vam d'alguna manera carregant-se les virasis, la grip, la vacuna ens ha donat, és un punt d'inflexió dintre de la història de la medicina. I després els antibiòtics, però bueno, una mica més enllà de Fleming, i uns quants antibiòtics més que ens vam carregar la patologia bacteriana, hem de dir que hem curat. Hem millorat les insulines, fèiem servir insulines de porc, i ara fem servir insulines humanes gràcies a la enginyeria genètica. Però controlem la diabetes. Però la diabetes no la curem. La insuficiència cardíaca de moment no la curem. La bronquitis crònica no la curem. L'HIV, el dia del SIDA, jo recordo fa 20 anys, 25 anys, vèiem nois morint-se de SIDA. Ara no. Perquè tenim uns fàrmacs que han cronificat la malaltia, però no l'han curat. Jo començo a veure gent gran amb HIV positiu. És a dir, gent gran, amb totes les característiques de l'envelliment, que pel camí, doncs, alguns ja són bronquitis, perquè també eren fumadors, totes les seves coses, i a més amb un HIV positiu. És a dir, que els avenços de la medicina ens han portat, estem morint d'èxit, ens han portat a la malaltia crònica avançada, molt més avançada. Els models assistencials, que és el que comentàvem abans, ja el pacient crònic complex. Però, envelliment, això suposo que en totes les especialitats ho haureu estudiat. Tenim diferents maneres d'envellir. L'envelliment satisfactori, és a dir, aquella persona que es va fent gran, amb les característiques pròpies de l'envelliment, com és que et surti el cabell blanc, que tinguis arrugues a la cara, però sense patologia crònica. És a dir, un envelliment satisfactori. És una part important de la població. L'envelliment habitual, és a dir, aquí és on ja anem posant aquella persona gran que està bé de salut, que és autònoma, però que ja porta la seva motxilla, que en parell de malalties cròniques que abans feien que l'expectativa de vida fos menor, però que ara envellirem amb elles. Escolta'm, veus diabètics de 80 anys que fan goig, però bueno, ja porten aquí la diabetes, ja porten a més una mica d'insuficiència renal, perquè esclar, si tinc una diabetes des de fa 20 anys, és molt fàcil que per culpa dels antidiabètics oral comenci a tenir problemes renals. Però això és perquè m'he anat controlant. Un envelliment habitual. I la irrupció de la fragilitat. I aquí tots ens barallem sobre què és la fragilitat. Perquè clar, és que és fràgil. Veus a vegades un avi d'allò, aquest avi, és fràgil. No és fràgil. La fragilitat està molt ben descrita. Els sanitaris s'emporten el concepte de fragilitat i com que ens agrada molt dir, és fràgil quan? No? Igual, és hipertens quan? La tensió puja, eh? És hipercolesterolèmia quan? Doncs també ens hem inventat, no ens hem inventat, hem vist que la fragilitat va. Doncs mira, quan una persona gran perd més de 4 quilos i mig en un any, quan li disminueix la força prensora de la mà, quan en el test de Up and Go, que és un test en el qual t'aixeques d'una cadira, camines 4 metres, dones la volta i tornes a seure, en els avis els hi fem un temps en què s'ha de fer això, tenim uns punts de tall que ens marquen la fragilitat, inclús en el vàrter, és a dir, la tenim medida. I a més hem dit que era la fragilitat. I això ho va fer un senyor que es diu Fries fa molts anys, i després es va veure que amb això sol tampoc era un concepte de fragilitat. I va aparèixer el model holístic, que és el que hem adoptat tots. És a dir, molt bé, la fragilitat és aquell envelliment habitual, o si no és envelliment habitual, aquella persona que acarrega la seva esquena patologies cròniques que es poden descompensar, aquella persona que funcionalment comença a tenir dificultats en les activitats instrumentals de la vida diària, però encara no amb les bàsiques, i que a més està en un context social potser una mica de risc. I apareix un model més holístic, molt holístic, perquè bueno, puc tenir una persona, inclús un pacient, si no un pacient geriàtric, una persona amb totes les característiques físiques que us he dit, però que escolta'm, viu en un entorn fantàstic i de fragilitat, on és?
És a dir, la fragilitat és quan tinc tot allò i, a més, no és veritat, que ella viviu sol, a més no té família, és poc, detecto la fragilitat. I després tinc el pacient geriàtric, que és aquell pacient, doncs, bueno, aquella persona gran amb la que té totes les síndromes geriàtriques o síndromes geriàtriques que comporten una dependència. És a dir, aquí ja tinc afectades les activitats bàsiques de la vida. Per això tots en el cap, sempre dic, tinguem en compte el seu Bartel i el seu Lawton, no? És a dir, Lawton, activitats instrumentals i Bartel. I en l'hospital, per exemple, no, a les unitats d'aguts, tant si és de trauma, doncs, és a dir, això, d'acord, aquestes 10 persones que estan ingressant per una fractura de fèmur, les 10 tenen una edat mitjana de 75 anys, però detecta la fragilitat, perquè això vol dir que després de 7 dies d'hospitalització, un, se'n va a la residència o tindrem un problema, a part de la seva capacitat, i l'altre no. Perquè el fet de no, ja no envellir, sinó les malalties amb la gent gran, les seves particularitats, només ja per això, és que no solen venir sols, és a dir, la gent gran té una pluripatologia, que habitualment hi ha una polimedicació, porten molts fàrmacs, la gent gran, molts fàrmacs, que hi ha la iatrogènia, és a dir, l'efecte nociu dels fàrmacs quan els barregem o quan donem en dosis que no són adequades a la gent gran, i la presentació típica de les malalties. Això encara ens sorprèn, però un 5% de la gent gran que té una pulmonia no fa febre. Un 3% de les persones grans que fan un infart de miocardi no tenen dolor al pit, que és el dolor, aquell típic dolor de l'infart de miocardi. És a dir que, i això està descrit en geriatria, que moltes malalties es presenten d'una manera que no és l'habitual. Que habitualment quan hi ha una malaltia, després hi ha una pèrdua de funció. En geriatria, que curem menys que els altres, encara, curem molt poc, el nostre objectiu sempre és la funció d'autonomia. I de fet és el que te demanen ells, a mi tregui'm el dolor. Arriba un moment que a vegades tens una persona de 92 anys que porta pastilles per baixar-li el colesterol. A veure, als 92 anys el colesterol ja no te fa res dolent. I el colesterol és dolent als 40, que se te pot emportar un nivell d'això, a les arteries colesterol i als infarts. Però us asseguro que als 92 no és un problema, als 92. A vegades veus, és que he vist que tenia una mica l'àcid úric aixecat, pam, pastilles per l'àcid úric. És a dir, que a vegades perdem una mica el nord amb la gent gran, no? I quan veus una retaïlla de 25 fàrmacs i després veus que no porta res pel dolor, i aquell pobre avi, el que està, el que té, és dolor. No? I després la complexitat social. Quantes vegades una persona gran, complexitat, que a nosaltres no ens agrada dir problema social, complexa, però no és un problema. No és un problema que als 91 anys visquis sol. Si has arribat als 91 anys vivint sol, no has tingut un problema. Vull dir, bueno, el model d'aguts i el model sociosanitari no entès com a recurs, sinó com a model. Intentes anar de l'episodi al procés, de l'atenció medicalitzada a una atenció global, de ser molt poc flexible a ser més flexible i de treballar de forma multidisciplinar a interdisciplinar, que no és el mateix. Multidisciplinar són moltes disciplines que treballen juntes. Interdisciplinar treballen amb un objectiu comú. Llavors, quan ara també s'ha posat de moda, tenim que en les unitats de medicina interna, ara ja tenim els metges, tenim les infermeres, tenim les auxiliars i després tenim fisioterapeuta, no parlo d'un sociosanitari, parlo de l'hospitalització d'aguts. Tenim el fisioterapeuta, tenim la possibilitat d'accedir a la sala interconsulta a l'OPEDA, i tens, evidentment, treballadora social. Sí, però allà estan. Si aquella persona no hi ha una valoració conjunta, no serveix de res. És que treballar amb moltes disciplines juntes no serveix de res. La diferència entre un i l'altre és que un treballa cadascú pel seu objectiu, valorats amb les seves disciplines, i l'altre treballa amb un objectiu comú. Si una infermera que està fent les cures perquè hi ha una nafra, amb el taló d'una persona gran, que a vegades te demanen, per evitar que hi hagi inflamacions, edemes, te demanen que estigui unes hores en llitat, fent els canvis posturals, és purista, te dirà que aquella persona no s'aixequi d'un llit. Fisioterapeuta te dirà, escolta'm, si no s'aixeca d'un llit, aquest senyor d'aquí dos dies tindrà rigideses. Quan una persona la deixem enllitada, perd una quantitat de múscul semanal espectacular amb gent gran.
Sí, a més, el metge, perquè bueno, el metge pensa que anirà més ràpid tractant, resulta que tota la medicació li posa per via endovenosa, la infermera perquè no s'ho arrenqui la té que lligar. Com que el tenim lligat, a aquest senyor li podem fomentar que mengi sol i nosaltres l'auxiliar li ha de donar. Cadascú està fent la seva feina, però està clar que aquí alguna cosa no va. Si l'equip diu, a veure, aquella medicació es pot donar per via oral, que a vegades li dic, a mi també me passa, per què li poses per vena? És un antibiòtic que s'ha de posar per vena, ja parlem-ne. Que també pots deixar la via, tapar-la, i que de 8 hores li passes l'antibiòtic. Però no. Li resulta que li passo paracetamol, l'antibiòtic, el protector gàstric, que té algun problema. No, però bueno, li passem per vena i... Per què? Posar-li per vena, estàs obligat a que el digui. El deixes immobilitzat perquè no s'anirà amb un pal per allà. Per tant, el metge, què puc fer jo dintre de la tasca que estic fent jo per fer que aquella persona pugui ser més autònoma? Però evidentment faig igualment jo la meva feina, perquè sóc jo qui dic quina antibiòtica depèn, és la meva feina. La infermera li pot dir, sí, farem les cures un cop al dia, aquest senyor hauria de fer cap a migdia i a mitja tarda un repòs una hora al llit, però la resta del temps fomentem que es mobilitzi. La fisioterapeuta, sense els tubos, sense lligams i tot, pot treballar la rehabilitació. I si a més tens mans lliures, aquella persona igual pot mantenir encara la ingesta autònoma. És a dir, si treballes en equip amb un objectiu comú, anem més bé. A part de que cada professional tingui el seu, això va per el que després comentarem de valoració integral, perquè la feina de la infermera és que aquella llaga es curi, I el metge donar-li l'antibiòtic perquè... I això és una altra cosa. Clar, què és la complexitat? Mira, per mi és que és una insuficiència cardíaca, que té una saturació d'oxigen només del 60%, és a dir, jo puc medir la complexitat com a metge i la infermera me diu, escolta'm, a mi que sigui una persona complexa és una persona que té nafes, que està incontinent i que té un tiro cognitiu. I al darrere em ve la treballadora i diu, per mi la complexitat és que sí, sí, té tot això, però a més viu sol, té un edifici sense ascensor i per tant no puja, a sobre té la pensió molt baixa. Per tant, tot el que em dieu, no, el complex és aquest. I l'altre diu, no, el complex és el que té una nafra. I jo dic que no, que és el que té una saturació baixa. És tot. La complexitat és tot. I també ho ha de ser per mi, encara que jo vegi que la seva saturació és mínimament normal, si aquest senyor viu sol. Perquè si aquest senyor, que ara està respirant bé, no sap fer els inhaladors, perquè viu sol i a més té un cert deterior cognitiu, el problema de la complexitat el tindrem tots. I fixa't que encara he parlat poquets del fet del malalt, estem quedant amb l'avança dels professionals, no he parlat de la qualitat de vida de la persona. Però què en faig jo de ser boníssima posant aquí el Ventolin? És que escolta'm, aquest senyor ingressat 4 vegades. I a les 24 hores que jo el poso bé. El torno a casa i els 2 dies torna. Esclar, és que són malalts comuns, que resulta que no sabies que vivies, no? Que a més té un cert deterior cognitiu i a més no sap fer els inhaladors. Treballem tots plegats, Potser la infermera pot fer una educació, potser la treballadora social, escolta'm, abans m'ha passat, Esther, aquesta senyora se'n torna a casa sola, a més encara se'n va sortint, però per garantir la medicació pots organitzar, si la treballadora social m'ho ha demanat, la medicació d'una manera que la medicació li puguis donar només al dematí i al vespre, per exemple, i d'aquesta manera jo poso un reforç al dematí i a la tarda, o a mi si no pot acudir, no, jo poso uns inhaladors cada 2 hores. No, pues, i llavors dic, a veure, sí, ja ho mirarem de fer d'una manera que tu també et tinguis bé per posar un reforç i això es treballa aquí. Si no, tot urgències. A més, tot no ho fa abans, però com que no sap posar-se els inhaladors. Bueno, i la complexitat l'ha definit també la Generalitat del Departament de Salut. I a mi m'agrada aquesta definició. És tan genèric que no diu res, però reflecteix la dificultat de gestió. Bueno, diem pacient perquè salut, encara fem servir el concepte pacient. Gestió. Ja parla de la gestió. La dificultat és la gestió. No és que la persona sigui complicada. És gestionar d'un pacient i la necessitat d'aplicar-li plans individuals a causa de que tenim moltes malalties, de la seva manera d'utilitzar els serveis, la qual cosa no és ell personalment, sinó nosaltres, com l'orientem i com els utilitzem, o del seu entorn, una mica el que deia abans. És a dir, pot ser perquè sigui un bronquitis diabètic, però caramba, és que viu sol i ha il·luminat el metge a dir que necessita insulina. Escolta, si necessita insulina la necessita.
Però si abans de donar-li a l'alta, treball social està informat o infermeria està informada, podem anar des de eduquem a posar-nos a la insulina o posem un reforç en aquell domicili o ensenyem la seva filla a posar la insulina. És a dir, que la complexitat ve de la gestió del cas, no en si del problema. Perquè probablement el problema, segur que el problema individualment tots tenen solució, clar. Escolta, no hi ha saps, sí, ja te'l puc posar al sap. Tu que m'estàs demanant un sap de 24 hores? Esclar, bueno, ja hi ha saps, els meus propis companys diuen, que li posin un sap, escolta'm, que ja has posat la insulina d'una manera, que hem fet això, que aquest senyor té un, com ho podem fer? Que vagi a un centre de dia, i és un avi que viu en un mas, en una muntanya, que vagi al centre de dia, però mira, viu en un mas, llavors, com ho podem fer? Que no és el mateix, que no és el mateix una llaga. Les infermeres de primària van a curar les llagues als domicilis. Sí, però quasi, quasi hem d'anar amb helicòpter. Aleshores, a veure, si és una persona que necessitarà cures un cop, una vegada diària, i viu, que, com ho podem gestionar? Potser en aquests moments, fins que aquesta nafra, hem de mirar-ho de gestionar d'una altra manera. La nafra en si no és complicada, però clar, si hem d'anar amb esquís o amb helicòpter al mas, perquè mira, hi ha avis que diuen, jo que visc en una casa penso, ai Esther, t'hauràs de vendre-ho, perquè quan et facis gran, clar, clar, penso, jo tinc una habitació, vaig dir, vas fer bé, ara és un sabater, però vas fer bé perquè aquí igual tens que posar un llit. Bueno, quan treballes en domicilis ho veus més. Dius, anem a fer més de cuidar. I això va més, perquè com que envellirem bé, però serem molt vells. Serem molt vells, tindrem 90 anys, ja me cuidaré, no sé si vull cuidar-me, però si ens hem de cuidar, però... Digues? Que hi ha avis que estan en cinquè pis, no poden sortir a la plaça ni fer res. I a més, te diuen, jo vull continuar vivint sol. Apa! Sí, que ara us ho feu, no? Digue'm? Per reclamar-m'ho, ara us ho feu per reclamar-m'ho. Sí, a veure com ho farem. Bueno, per tant, aquesta és la complexitat. Però que comentàvem una mica de la prevenció que hi ha, jo us ho havia dit abans. Els tres conceptes de prevenció, que ho podeu aplicar, no és un tema de salut només, pròpiament dit. La primària, que és una mica l'educació que fem a les escoles, no? De menjar bé, que hem de menjar verdura, que hem de fer esport, nens que no hem de fumar... És a dir, sempre són totes aquelles polítiques o tots aquells controls que són per prevenir que aparegui la malaltia, d'acord? Els hàbits saludables, que ara estan una mica de moda i que ha de ser així. Quan ja tenim la malaltia però la resolem, és la prevenció secundària, és a dir, tinc un tractament resolutiu i estabilitzador. És a dir, sí, tinc una pulmonia, em va donar l'aumentina i em curo. Soc hipertensa, m'aprenc l'enalapril de 20 al dematí, no em curo però me controlo. Soc diabètica i em va donar la diambent, la metformina. És a dir, tractaments que ens permeten resoldre o bé estabilitzar la malaltia, prevenció secundària. I després tenim la terciària, aquella persona que ha fet ja l'embòlia, ha fet un ictus, però que anem a fer una rehabilitació per rehabilitar capacitats. És a dir, jo he fet un ictus, tinc una hiperèsia de part, però me'n vaig a una unitat de convalescència, vaig a un hospital de dia, perquè vull tornar a caminar, vull tornar a recuperar capacitats. Però aquí, d'alguna manera, ja tinc la malaltia i una discapacitat secundària. Intento lluitar contra la dependència. Són els tres nivells de la prevenció. Molt bé, quan nosaltres veiem el que comentàvem de l'envelliment satisfactori i habitual, aquests els he agrupat, la fragilitat i el pacient geriàtric, és que la prevenció primordial i primària m'aporta, si jo controlo els factors de risc abans que aparegui el problema, em portarà a un envelliment satisfactori i habitual, val? Que és el que comentàvem abans que era. Però també la fragilitat, perquè viuré més. I sabeu que a partir dels 85 anys, quasi encara que no tinguis malalties, ja estàs dintre del fràgil. Home, una persona de 95 anys, que n'hi ha, i d'on hi ha les que n'hi ha, que fa gràcia, no? Perquè els meus que estan bé, són fràgils, igualment, eh? Alerta. Perquè l'envelliment, la disminució de l'homeostasis i de la reserva et porta aquesta fragilitat. No, tampoc, no pot, als 95 anys, encara que hagis estat bé de salut, tampoc pots anar a esquiar. Hi ha les excepcions, suposo, però no. Per tant, aquesta prevenció primària,
em portaran ballint és el que us comentava, és aquesta edat més avançada. La secundària, que me resol els problemes o me'ls controla, també me porta a la fragilitat, és el que us comentava abans. Viuen més les persones amb malaltia crònica perquè les controlem millor. I també me portaran a vegades al pacient geriàtric, a la dependència, perquè no totes. Una persona que et porta molt ben controlada la diabetis, molt ben controlada la hipertensió, molt ben controlada la bronquitis, la insuficiència cardíaca, a veure, va cap a la fragilitat o cap a la dependència, que és el pacient geriàtric. I la terciària, en principi, ens movíem sempre dintre del pacient geriàtric, és a dir, aquella persona que has superat, però que estàs fent rehabilitació per evitar la dependència. Però ara irrompe el pacient crònic complex, que és una mica el que us comentava, aquest que envellirà amb tots els seus problemes controlats. És a dir, morim d'èxit. D'èxit. Agafem com ho agafem. Si ens cuidem, anirem a l'envelliment satisfactori, però ens anarem a la fragilitat perquè arribarem als 90. Si ens resolen les coses, fantàstic, viurem molt més temps, però de cap a la fragilitat. Hi ha aquest concepte una mica de pacient crònic. I aquests pobres, que són els que, bueno pobres, codi ictus, ens ha facilitat això, el codi ictus, que sabeu que és aquesta, aquí a Girona, a Girona hi ha el codi ictus que tenen assignat a l'hospital, allà estan al Trueta. De manera que quan una persona fa un ictus, que va al metge de capçalera o així, es posa en marxa un protocol molt ràpid, perquè s'ha vist que si hi ha una actuació mèdica de trombolisis, etc., que s'ha de fer durant les primeres hores, les probabilitats de supervivència i de resolució del quadre són molt altes. De manera que abans veies que hi havia moltes persones que en els primers moments es morien. Això no és molt ràpid, de manera que ja hi ha un codi que quan l'actives per aquesta via, l'ambulància és molt ràpida, l'actuació és molt ràpida. Per tant, sobreviuen. Els accidents de tràfic sobreviuen. Abans no, ara més. Perquè anem ràpids. I el colmo, i no estic dir alguna cosa dolenta, és el que deia de morir d'èxit, és les RCPs, la reanimació cardiopulmonar. Reanimem quan han passat a vegades 15 minuts i seguim reanimant i a sobre fins en sortim. Torna a funcionar el cor i el pulmó, intubem i ja tenim un coma, però reanimem. Ho dic, ja tenim un coma perquè estic jo amb una unitat especial que està per això, clar. I a vegades dic, com ha anat? Però és que suposo que és molt dur dir a una persona no reanimis. Però sempre dic, jo em tatuaré aquí una cosa, perquè quan me faci, si porto 5 minuts parada, no em reanimis. A partir dels 4 minuts ja hi ha dany cerebral. Segurament, si són 10, hi haurà casos que no n'hi haurà, però jo que no em reanimin. No? Bueno, d'entrada reanimes. D'entrada reanimes. Bueno, si no és un coma, que no et passa a cuidar, sí que tens una persona a vegades molt, molt, molt discapacitat, però tu continuaràs lluitant, eh? Perquè com a mínim hi hagi un mínim d'autonomia, perquè si estàs, si has tornat, és per quedar-te. No? Digues? Clar, però si has tornat és per quedar-te. A vegades en una família em diuen, per estar com està, jo dic, però ara està aquí. Podem decidir si tu vols posar una PEC, que són aquestes discussions, aquestes sondes per aquí, sondes... Tot això ho podem parlar, però està aquí. I si està aquí, cuidarem. I a més cuidem molt bé, ho fem molt bé ara. I per tant, aquí estarà. Si no comptes el patrullet, són testa morida. Digue'm. Que si no em comptes el tatuatge em desorientarà. Bueno, però si m'adona... Si no al carrer... Digues, què? Si no al carrer, què? Bueno, però si te venen a fer la reanimació i te posen les pales, tant t'han d'obrir la blusa, per tant posa-t'ho aquí al mig, que quedi així. No és una broma, això... Això ho he dit en aquest cas, però per exemple... La roba interior també serveix, no cal que tu tatuïs a la roba interior. Sí, però tota, tota marcada, no com a la residència, no tot marcat. No, però per exemple, amb altres coses, poder sí que ho hem d'acostumar. Però és que costa parlar d'una cosa que t'ha de passar. Per exemple, ara, d'aquí 50 anys, però jo no vull sondes, les orgàstriques, jo, però això ho hauré de dir. Perquè depèn d'on vagi, m'emporto la sonda, eh? Depèn d'on vagi, me l'emporto. O dir-li als meus fills, no? I si arribo en aquesta situació, vull que actueu així, vull que... Vale, tot això el que veiem clar és que necessita una valoració que sigui integral. I aquí ara, també, tothom parla de la,
avaluació geriàtrica anterior, l'AGI o l'OBGI. Això té més anys. Això ens ve dels hospis dels anglesos, ja. És a dir, altre cop sembla que hem descobrit la sopa d'all. Els geriatres estem molt contents, perquè per una vegada som protagonistes en el sistema, perquè clar, ara és quan sempre dic que els pediatres ja em sap greu, però ara ens toca a nosaltres. Clar, l'avaluació geriàtrica anterior és una metodologia que la geriatria com a especialitat mèdica la incorpora amb la seva formació del MIR. És a dir, un cop superes el MIR i fas l'especialitat, això ho tens molt clar. Que a la persona gran la valorem, el geriatre la valora de forma multidimensional. I hem vist, o s'ha vist, que aquesta és la sistemàtica que pot ser adoptada per un equip que treballa en gent gran. És a dir, que surt una mica de l'especialitat mèdica per ser valorada per l'equip. I és un procés que és diagnòstic, i quan parlo de diagnòstic no parlo de l'artrosi, o de tots els diagnòstics, diagnòstics socials, diagnòstics d'infermeria, diagnòstics mèdics, que permet detectar i quantificar problemes, nosaltres treballem sempre amb problemes, necessitats que necessita, i capacitats, perquè moltes vegades ens quedem amb les necessitats. I que a vegades això que les residències estan treballant en aquest sistema, jo el que he vist també quan hem treballat junts és que ens quedem amb les necessitats. Sí, necessita algú que, és a dir, l'equip treballa, necessita algú que necessita. I quines capacitats té? Perquè part de la nostra feina és cobrir les necessitats, però fomentar i mantenir les capacitats. I això fer-ho des de totes les esferes, la clínica, la funcional, la mental i la social, que són les quatre esferes, les quatre dimensions que es considera que una persona és de valorar. Aquesta sistemàtica l'estem portant a la medicina interna, és a dir, a un hospital de Lluç, i llavors ens en sortirem. Però això és la valoració de la persona de manera global. Per què? Per valorar i ja està. Perquè, per exemple, a l'hospital el mateix, a medicina interna, fan infermeria, sobretot passa 3-4 escales. 4 escales, el d'Arte, l'Eleva, el dolor, el Dalton, per fer risc de caigudes, un altre mes, passa, i les registra. I això, bueno, perquè ho hem de fer. De fet, no. És a dir, si tens un Bartel de 90 o tens un Bartel de 15, això és una guia de treball per tu. Per tu, per l'auxiliar i per tots. És a dir, que la valoració que fem d'aquella persona és perquè després ha de sortir un pla, que és el PAI, diuen, no? El pla d'atenció interdisciplinar, on ha de constar els objectius, els recursos que farem servir, el temps, després ho comentarem, i sempre orientat a la independència i a la qualitat de vida de la persona. I això ja està descrit. Hi ha una altra descripció, que és el procés multidimensional i interdisciplinar, que és el mateix, que cerca la qualitat de vida de la persona gran, novament, àmbit funcional, mèdic, psíquic i social. Les quatre dimensions orienten cap a una assistència global. Això és el treball integral. Tot el que més és mentida. El treball integral és tenir en compte totes les dimensions de la persona. Per tant, la relació geriàtrica integral l'hem de sistematitzar. S'ha d'estructurar i ha de ser mesurable. Si no, som un grup d'autoajuda. Sí, a vegades veus en un grup, en una residència, allà s'hi troben el metge, la infermera, el metge, la infermera, la treballadora social, la psicòloga, no? I a partir d'aquí, sí, bueno, sí, és que l'avi, sí, pobret, és un avi que... Vas veient que es fan una reunió d'una hora en la que habitualment parla el metge, perquè sí, per aquestes coses a explicar, alguna cosa diu a vegades la infermera, i acabem pobrets. Sí, aquests avis pobrets, bueno, i què li farem? Bueno, pues, que no es pot fer res. Sí, perquè la gent arriba a molta dependència, però no se treballa sistemàticament. I quan marques l'objectiu, és clar, no ho tens. És clar, si és un senyor que té un Bartel de 10, què hem de fer? A més, queda assegut, però és una malaltia molt evolucionada, doncs... Manteniment! I llavors que surt l'objectiu del manteniment. No, ni que fos una rentadora. No hi ha un manteniment. Què és un manteniment? Clar, aquest és un grup. Un altre grup te diu, com que és un senyor que està immobilitat, te diu, matar les antiescares perquè no es llagui. Vale. Canvis posturals cada 3 hores. Vale. Canvi de bloquer a les 2, a les 7, o quan toqui, no?
la infermera, administrar la medicació, vale. El metge, si sentiu això, controlar la diabetes i controlar la tensió arterial, perquè és un diabètic i hipertens. La psicòloga, bueno, com que és una demència molt avançada i tot, suport a la família, vale. Ja, i hem fet un PIA. Queda bé, eh? El mires i queda bé. I un altre dia, tampoc serveix. Perquè m'has d'escriure les teves tasques. O sigui, si una persona que arriba amb un Bartel de 30 ha de ser una reunió d'equip on s'ha de dir que ha de portar un matalàs antiescares i fer canvis posturals cada 3 hores, és a dir, si la meva reunió d'equip és per citar i enumerar els protocols que tenim de treball personals cada un, ja podem plegar. Perquè clar, si jo no vaig amb un PI per dir que tinc que controlar la diabetes, això ja ho sé, perquè si sóc metge i aquell senyor és un diabètic, el meu centre, allà on estigui estudiant, té uns protocols davant d'una persona que té una immobilitat, davant d'una persona que té incontinència, davant d'una persona que té una disfàgia, davant d'una... Això és les tasques i els objectius de cada professional. Si no, farem reunions de 3 hores per citar el que fem. Amb una valoració d'aquestes que, bueno, podem comentar com es farà, el pla, els objectius, han de ser específics d'aquella persona. Que li posaràs a matar les antiescares, ja ho sé. I que li faràs canvis posturals cada 3 hores, ja ho sé, perquè és un sinònim d'immobilitat. És aquella persona, a partir de la valoració que hem fet, a més de tot això que com a professional per cada disciplina tu ja saps, nosaltres que ens trobem 15 minuts com aquí, quin és l'objectiu? Potser la psicòloga ha de fer suport a la família, però potser no. Jo tinc una psicòloga per 120 llits. Si ha de donar suport a tots els pacients, la que necessitarà suport és ella. És a dir, amb aquella persona, què necessita? És molt possible que en aquella persona la psicòloga no hagi d'intervenir. I molt la fissió. És a dir, definim els objectius, que a més han de ser realistes. Eh? Concrets i cronològics. Quan me plantejo com a objectiu això, en quant temps? Qui ho farà i quan? I a la pròxima reunió en parlem. I així avances. Perquè en determinats sectors en què es treballi, com és per exemple una residència, on hi ha altíssima dependència, o treballes així o és frustrant, perquè sortirà l'objectiu manteniment. I sempre hi ha coses a fer. Que em direu, si no treballes en una institució, això com es fa a primària? Per exemple, que hi ha el metge de capçalera per un cantó, que la treballadora social, pot ser que sigui una treballadora social que estigui en una àrea bàsica perquè tenen treballadores socials, però altres àrees bàsiques no en tenen i has d'anar a serveis socials, que els de serveis socials i els d'atenció primària de salut no es parlen, us parlen poc, que no compartim els mateixos sistemes informàtics i per tant no sabem què passa, això com es fa? Doncs també ho fan, eh? Però a Girona hi ha diverses àrees que treballen així. S'han sistematitzat un cop a la setmana, la infermera, en aquest cas són infermeres de casos complexes, perquè no tota la gent gran necessita que passin per un PIA, no m'atabalin, si jo tinc 75 anys, sóc autònom i dic, no necessito un PIA, que això és un altre, no necessito una valoració geriàtrica. Me deien a l'hospital, tots els vells els hauríeu de valorar, són dos geriatres, tres geriatres, les heu de valorar. Com? Tots els que entren per la porta, en urgències de medicina interna, de... Perdona, tu has de saber abordar gent gran. Jo com a geriatra entraré, serà complexa. Aquí és possible que tu tinguis problemes, però amb la resta no, és població que tu has d'atendre. Per tant, quan a vegades es troben la metgessa, en aquest cas això és metgessa, treballadora social i infermera, és el nucli mínim, a partir d'aquí hi ha àrees en les que pot venir el psicòleg, hi ha altres... I se fa una repassada, no fem de tot el cupo, sinó d'aquelles persones que ja hem començat a veure que són casos complexes i treballen juntes. I fan visites conjuntes, eh? Les tres, moltes vegades. A partir d'aquí defineixen els objectius, després de la valoració, que ara veurem com ho podem fer. Quan ja deia jo la mesurable amb escales i test, un altre error que es comet és que tota la valoració es fonamenta amb escales. L'escala és una eina, és una ajuda, però no és la fi. O sigui, que te digui una retaïlla d'escales que es queden allà no serveix de res. Poques, les que calen i perquè ens les fem servir. Per exemple, en l'esfera clínica, una altra cosa que diem, quan diem la valoració multidimensional o multidisciplinar, no vol dir que tots valorarem alhora. Jo això també m'hi he trobat en un hospital de dia, cada equip treballa com vol, eh? Però el primer dia que ve una persona gran en un hospital d'aquell dia, estan tots els professionals
i l'avi, i fan una valoració d'ell. Clar, no sé, si supera la valoració i no li ve un infart, ja és prou. No, treballen així i ho fan bé, eh? Ho fan bé. Però jo pensava en el meu pare, la meva mare, i pensava, jo no vull això. És a dir, una valoració multidimensional no cal que tots estem allà. Mentre jo li vaig fent el MEC, tu li vas mirar l'atenció. Mentre li vaig explorar la pell, jo vaig parlant amb la filla a veure si té claudicació o no. No cal. Multidimensional vol dir que s'han de valorar les quatre dimensions. Però bueno, jo veuré, faré això amb l'infermera. Nosaltres amb la nostra unitat, el primer dia, sobretot és infermera i metge, després entra fisioterapeuta i terapeuta ocupacional, després el tercer dia la psicòloga, perquè passar un MEC el primer dia, home, estan molt nerviosos, i el tercer dia està tot fet i llavors l'equip es reuneix. Però valorem cada esfera els professionals implicats, els que tenen més eines per poder-ho valorar. I valorem tot l'esfera clínica. Fem un interrogatori, una exploració física, unes proves complementàries si cal, si jo crec que s'ha de fer una analítica, una placa, els diagnòstics d'infermeria en ANDA, que són infermeria té sistematitzats els seus diagnòstics, s'identifiquen les necessitats bàsiques, identifico síndromes geriàtrics. Sabeu, els síndromes geriàtrics els coneixeu més o menys, que és el síndrome d'immobilitat, el síndrome confusional agut. És a dir, la geriatria té uns gegants, que són un conjunt de símptomes i signes que van agrupats i que solen ser expressió de malalties, però que per si sols no és una malaltia. Per exemple, un síndrome confusional. Aquella persona que arriba a l'hospital i el segon dia comença a veure mosques, s'agita, no sé, a vegades tu diuen, m'he ingressat el meu pare, tu, i l'endemà no em coneixia, cridava, l'han hagut de lligar, tenia al·lucinacions, té delir, això és un síndrome confusional. Això és un grup de símptomes que, no? Per si això no és una malaltia, jo he de veure per què ha passat això. A vegades l'acaben d'operar de fèmur, li han posat un nou fàrmac, i són inespecífics, no, els síndromes estan molt ben descrits, els síndromes geriàtrics els coneixen totes les treballadores socials que treballen en geriatria, totes les infermeres, totes les auxiliars, perquè els poden identificar tots elles. Una persona que, per exemple, una persona gran que camina i que sense haver-hi caiguda comença a deixar de caminar i ara porta una setmana que s'ha enllitat, això és un signe d'immobilitat. Una persona que en les dues últimes setmanes està fent caigudes, això és un signe per caigudes, els tenim descrits. I jo me tocarà, si me diu que aquesta persona ha caigut quatre vegades en l'última setmana, identificar per què. Doncs mira, perquè té baixades de tensió, perquè li han introduït un fàrmac nou, perquè és curiós, no? Perquè tenia té una filla que ve cada dia en un determinat moment a fer-li unes coses i ara ha marxat una setmana de vacances i no hi és, ha perdut el referent i cal. O sigui, el síndrome de caiguda, el síndrome d'immobilitat, no necessàriament tindrà una causa mèdica i l'hem d'identificar. I la forma d'identificar-los és fer una bona valoració. La clínica, la funcional. Què entenem per funcional? Investigar totes les activitats de la vida diària. I per aquí tenim més cases, que van molt bé, perquè ens ajudaran, primer, per identificar quin és el dèficit funcional i per medir la nostra pròpia activitat. Si bé, amb un Bartel de 60, hem descrit que té unes capacitats conservades i algunes que són recuperables, no hi és, ha de marxar d'aquí amb un Bartel de 90. I per tant, després ens servirà per valorar-ho. Quin? Bueno, nosaltres fem servir el Bartel. A més, les nostres fisioterapeutes passen al tinètic, que és el d'equilibri. Les instrumentals de la vida diària, que ja no són només les bàsiques, sinó aquestes que és anar a comprar, manegar els diners, manegar els... Vale? A l'Alton, per exemple, passa la terapeuta ocupacional. I després hi ha les avançades, que ja són molt més les de planificació, que nosaltres en geriatria no les veiem, perquè jo no veig un senyor que tingui 70 anys, que encara té una empresa i que inverteix en borsa, el geriatre no l'ha de veure. O sigui, passa algú que vagi al seu metge, però no un geriatre. El geriatre veu i el que no per aquí. Les activitats instrumentals i les bàsiques. No? I també serà el que ens necessitarà la resta de professionals que estem aquí. Difícilment el que té una empresa i que se'n surt i que tot això ens buscarà nosaltres. No? Hi ha l'esfera mental on avaluem sempre la part cognitiva i la part afectiva. I perquè aquí també tenim molts tests. Nosaltres passem al MEC i en llocs primaris sol passar al FEIFER perquè és molt més ràpid, és molt més senzill.
I en l'afectiva, nosaltres passem al lleseix, que és el de la depressió. I em direu, i qui ho fa això? Ens hem de posar d'acord, perquè un Lawton, un Bartel, el pot passar el metge, el pot passar la infermera, el pot passar la terapeuta ocupacional, el pot passar el fisio. En geriatria, una de les coses més maques que té, i a més és molt perillosa, és que existeix, i aquesta és la paraula nova que ara s'ha posat de moda, no només el treballar de forma interdisciplinar, sinó de forma transdisciplinar. Aquestes s'han inventat ara. Clar, vol dir que en geriatria tu pots tenir àrees molt clares teves i àrees, aspectes de l'abordatge d'aquella persona gran en la que moltes disciplines hi són. Això o el professional, l'equip, ho defineix molt clar des del principi o és font de conflictes. És font de conflictes. La treballadora social es posa en la meva feina. La psicòloga m'està dient com tinc que treballar amb una família. El metge ara diu que això no és una comèdia, que té... Clar, això ha de quedar molt clar. I aquí només estic amb la valoració, però després amb la definició dels objectius ha d'haver-hi una gran generositat i sobretot molta maduresa de l'equip. Molta. És a dir, a mi no m'ha de molestar, a mi no em molesta personalment que la treballadora social em digui no pots agrupar la medicació, si no pots no, per facilitar-me a mi a l'hora de col·locar un sac. Per què m'ha de molestar? Si l'objectiu, quan he treballat a l'equip, és que aquest senyor torni al domicili bé, a mi no m'ha de molestar. És a dir, no sé si m'estic explicant, és molt fi això, eh? És molt fi perquè... I el mateix passa amb les valoracions. El minimental el pot passar la psicòloga, però el pot passar una infermera entrenada i una terapeuta. A casa nostra, per exemple, passa la terapeuta. I quan la terapeuta està de vacances, com que la pobra terapeuta no me la supleixen, però a la fi, si això sí, passa la infermera. I no té cap problema la infermera de passar-ho, que això també és. No tenim cap problema, ho tenim clar des del principi. El tenim clar. Però ha de quedar definit, ha de quedar molt clar, perquè si no sí que pot haver-hi una batalla, no? I també farem servir els tests que ens ajudaran. Si no ha de ser, no ha de ser útil per l'equip, els tests no... I l'esfera social, doncs el mateix. Jo no sé qui veig que hi ha professionals de treball social, però a mi poques vegades... Hi ha treballadors socials que no haurien de treballar amb escales, que treballen més amb entrevista estructurada i, per exemple, doncs, tot el tema de la claudicació del familiar, per exemple, quan estàs en l'àmbit hospitalari, doncs, és molt difícil de medir perquè en aquell moment la família també està sotmesa a una situació d'estrès i ells li donen els nostres, diuen no li donem un gran valor, vull l'entrevista estructurada i bastant clar, ho tinc jo molt medit, tot el que vull medir d'aquella persona. Perquè al final les persones, és el que diem, són tot... Aquesta és la piràmide de Maslow. És a dir, que més enllà de la part fisiològica, al final també hi ha una part d'autorealització, que és una mica amb la que voldrem acabar. Però quan la treballadora social explica la seva dimensió més social, ens posa sempre la cireta, ens recorda. Però al final, quan fem tota la valoració, ho expliquem, ho dic com la sistematitzem la reunió, però ella ens diu... I ell què vol? Ah, bueno, no. I ell què vol? Que a vegades el que vulgui no pot ser. I quantes vegades, a vegades amb un avi, inclús de manera contundent, que no pot ser. Que no puc posar tot un sistema per vostè, que no pot ser. Que haurem de pactar, vostè i jo, com ho podem fer? Que no pot estar solet del tot a casa. Que està tot, és un risc molt important i que no pot ser, i vas apretant i al final pactem, no? Però al final aquella persona s'ha de sentir bé i escoltar el que vol, el que necessita, per molt que nosaltres hagin fet una gran valoració, té una gran importància. Aleshores, quan nosaltres fem les reunions d'aquí, s'ha fet aquesta valoració. I quan després fem la reunió d'aquí, s'utilitzen uns documents que ja, si heu vist en centres, o tant en hospitals de dia com en centres de dia, com en sociosanitaris, en residències, es fa el que se'n diu el document PI. A més, és un document que s'ha de treballar perquè serveis socials te'l demana, a veure si ho has fet, que és on es marquen doncs els objectius d'aquella persona, les accions que es faran, vale? I la persona que s'ocuparà. I tots porten
àrea mèdica, posa àrea funcional, àrea social i àrea psicològica. Clar, això nosaltres ho vam treure. No, durant el treball. O sigui, és l'eina de treball de l'equip. Després, en l'informe de sortida, ara sí, es fa una... de treball. Per exemple, hem fet la valoració i de la valoració surten uns objectius que ja hem clarificat. Per exemple, doncs, aquesta persona hem de recuperar la seva deambulació autònoma amb ajuda tècnica. A més, hem d'intentar que mengi sola. A més, hi ha una educació dels inhaladors. Una sèrie de... I aquí hi hauran afectades diferents persones. Pues a vegades és més la intervenció de l'afició, a vegades és més la intervenció... Val? Quan els objectius es marquen molt vinculats a àrees, àrea social, àrea, els objectius surten així, les accions i les persones també solen ser molt individuals. Nosaltres fa uns anys això ho vam treure i vam dir, ho farem per dimensions. És a dir, dimensió o més física, la dimensió més física, la dimensió més funcional i la dimensió més emocional i la dimensió social. I vam veure que fent-ho d'aquesta manera, en cada una de les àrees estaven implicats professionals de diferents disciplines. I això que semblava una tonteria era molt important. Per exemple, si hi havia una part que era de l'àrea funcional, en l'àrea funcional en la que era necessitat recuperar la marxa d'aquella persona, resulta que sortia, surt tant l'afició, que li fa doncs, uns exercicis sistematitzats en el gimnàs, però sortia la pròpia auxiliar en la que les transferències s'havien de fer sense grua, quan l'afici ho digués, és que el maco era com sortia tot un procés. Una persona que ha fet una embòlia, que ha ingressat, que ens arriba per dintre de l'hospital, ens arriben a vegades amb els suegos encara. ¿Vale? Hem de fer la rehabilitació. Doncs la primera part de la rehabilitació era que estigués ben estabilitzat, la primera part. I llavors teníem un o dos dies en què era sobretot metge i infermera, més un auxiliar que feia una tasca molt de canvi postural, de canvi de... ¿Vale? Perquè acaba de venir molt agut. A partir del tercer dia començàvem la sedestació, i entraven ja la fisioterapeuta i la terapeuta ocupacional. La terapeuta ocupacional, des de bon dematí, amb l'auxiliar, treballaven tot el que eren les activitats de la vida diària. De manera que hi havia un entrenament de l'autonomia de la persona, perquè ell mateix s'anés fent les coses, i l'auxiliar, a poc, anava deixant-lo. És molt maco, perquè vas veient que d'una grua el primer dia, a una sedestació autònoma el segon, i en aquella habitació hi havia tres disciplines diferents. Hi havia l'auxiliar, hi havia la terapeuta ocupacional i hi havia l'afició. És a dir, que l'afició no treballa només en un gimnàs tancada fent paral·leles, perquè al final això m'és igual a mi, eh? El que interessa és que siguin el dia a dia que aquest senyor es recuperi. Llavors l'afició t'hi deia, bueno, anem, ara me l'heu de portar a fisioteràpia perquè jo li faré tot el treball d'equilibri durant un, dos, tres dies, mentrestant, sisplau, cadira de rodes, ¿vale? Comences amb una cadira de rodes aquestes que necessiten un suport de cap, al cap de tres dies que veus que ja tolera tronc, la mateixa afició diu canviem cadira, a cadira sense... Ella va treballar la marxa i ella mateixa diu a les auxiliars, trec cadira, anem en caminadors, tothom alerta. I que una recuperació en tres setmanes, quatre setmanes, tens una... Clar, això què vol dir? Una comunicació del personal i que tot això estigui escrit. I aquí és on s'escriu el pla d'atenció. El pla d'atenció ha de tenir l'objectiu, ha de tenir les activitats, ha de tenir la cronologia, però la cronologia va qui està entrant, què fa qui cada cosa durant tants dies fins a la consecució. Cada setmana es revisa aquest objectiu i en 5 minuts tornes a replantejar, perquè a vegades les coses no van bé. I tornem a replantejar-los. Clar, si se fa així sistematitzats, pots fer pues, reunions de PI, que fem nosaltres d'una hora, on es valoren 15 malalts. Davant dels grups d'autoajuda, on a vegades te diuen algunes residències, te diuen és que estem per un PI, de parlar d'una persona una hora. Però ho teniu sistematitzat? Quan comença la reunió, qui parla? Ho heu sistematitzat? Bueno, sí, diem, bueno, a veure, mèdicament, què li passa? No, ho teniu sistematitzat. Àrea física, qui diu Bartel, on estan els dèficits? Qui ho diu? Bueno, no, qui ho diu? Nosaltres ens ho diu la infermera, amb l'auxiliar. L'auxiliar ens explica quina,
quines són els dèficits que té, com té, la senyora ens ho explica, perquè és la que ha vist el primer dia, a més, i la que l'ha pogut valorar conjuntament amb la infermera. L'àrea funcional parla la fisioterapeuta perquè sap si se manté en equilibri, si manté el tronc, si no el manté. És a dir, per àrees estan intervenint diferents professionals. I quan arriba l'àrea psicològica, parla la psicòloga, però parla també la terapeuta, perquè és la que li ha passat al MEC. I llavors diu, és que hi ha un dèficit en executives, hi ha un problema de... I a vegades hem parlat tots, i surt la cirereta, que és l'auxiliar altre cop, que ens ho desmunta tot, perquè ella és la que ha parlat amb l'avi. I té més informació, moltíssima més informació, que tots els tècnics junts, habitualment. Perquè és la que li va explicant, escolteu, darrere de tot això sabem que hi ha una situació familiar, a veure, perquè ara ens estrutarà tot el procés i ens hem trobat moltes de sorpreses, eh? Unes molt curioses, molt curioses. Per això és una mica el que us comentava, que d'una manera o altra la presa de decisions al final també ha de ser compartida. Hi ha equips, aquesta senyora com risa que hi vol, eh? Però bueno, farem veure que no. Ja l'aguantaven, suposo. Hi ha grups que, jo això no m'hi veig encara d'acord a fer-ho, però hi ha grups que en el PI, en la valoració de l'equip i tot, està l'usuari. Està present. Se parla de mi, dels meus dèficits, de les meves necessitats, dels objectius, estan presents. Hi ha equips que ja són en nova mas i està present. I a vegades, si no està present ell, perquè és una persona amb alta dependència, està present el seu de manera que quan es fa un pla es consensua l'equip i la família. Jo no m'hi he atrevit, això. No ho sé, ho trobo, no sé si estic preparada per tenir la persona i... Bueno, perquè... La cosa és que dintre de l'equip la confidencialitat és sagrada i que, per tant... això es pot fer? Sí, és fàcil. És garantia de compromís. Digue'm? És garantia de compromís. Sí. Com a mi, l'Alexia també. Perquè ja tu vas un bon pla a l'hospital, però després quan et trobes a domicili no tens garantia de... Saps? Exacte. Si realment tot el que tu has pensat en l'àrea de tot, és que sempre s'ha de dir, no? Sí, de fet quan fem un pla de treball, és el pla de treball allà on estem. El que passa és que, per exemple, nosaltres fem el pla de treball a l'ingrés, com que es forma per al cap d'una setmana, per exemple, en moment de la convalescència, que això fem a convalescència llarga estada, intentem fer-ho ara en buts, però parlo des de l'hospitalització, esclar, eh? I fem el d'alta. Clar, quan et planteges el d'alta ho intentes lligar tot. Una de les coses que tenim, bueno, tenim com un objectiu de tot, és que es faci la preal. És a dir, que 48 hores abans de l'alta, l'equip d'atenció primària estigui al tanto de tot. Llavors, ja tenim una pestanyeta, que fem preal. I aquesta pestanyeta es tradueix en l'àrea bàsica de salut, per exemple, amb un avís, que sempre diuen, quan venen avisos vostres ja comencem a tremolar. Un avís. I les preals s'han de comunicar com a mínim 48 hores abans. Nosaltres a vegades en 4-5 dies inclús, eh? Nois, que ve una prealta. Un cop tenen aquest avís, rebran una trucada d'infermeria d'enllaç, que farà un lligam. Però és que la treballadora social també ja l'ha fet, eh? De fet, durant tot el procés, el contacte amb treball social de primària és continu. Continu, perquè clar, hem de preparar la tornada. No es quedarà ningú allà, per tant, hem de preparar la tornada. I per tant, el vincle, lligar-ho... Això a vegades fa que objectius que són molt sanitaris es resolguin aviat, però els altres no. I això ajorna un altre, doncs s'ajorna. Si ho tenim clar, que era un objectiu que havíem d'assolir l'equip durant el procés de la convalescència, per exemple, m'esperaré. I a vegades això, depèn de la psicòloga, que està treballant amb la família i llavors et demana una mica més. Necessito una mica més perquè amb aquesta filla encara estic treballant, tenim una psicòloga que és la Laura Ferreres que fa meravelles. Psicòloga clínica que fa meravelles. I, bueno, perquè a vegades hi ha... No està la complexitat de la persona gran, com de la manera en què viu la família i la feina durant el procés de l'hospitalització de l'avi, treballar amb la família com ho fa la psicòloga, ha fet uns èxits i a vegades s'ha ajornat una mica a l'alta perquè és ella el que ens ho ha demanat. I a vegades ens ho ha demanat la treballadora social, dic, para, espera't, no tinc lligat del tot, me falta això, bueno, vam fent rehabilitació, anem fent, i quan el cas està preparat, marxem.
va bé, bueno, intentem lligar-ho. Intentem lligar-ho, però clar, tornes a enviar una persona fràgil, això... Això també ho sabem. Saps que normalment no hauria sentit a l'avi? Normalment coincideix amb una davallada. O sigui, la persona entrava d'una manera, ha passat el temps del que sigui, quan surt de l'hospital normalment coincideix que la situació ha canviat. No? Jo crec que són els moments més crítics, perquè és quan la família estava acostumada a una dinàmica concreta, a l'hospital és com un estat, no? En el que, bueno, sí, pots fer la idea, però fins que no és a casa no saps no, què passa. Tens raó. O sigui, estàs molt sostinguda per tota la sí. Sanitària, no? Llavors, quan arriba el moment de la sortida és quan la gent agafa aquest vertit i diu i ara m'has de portar, saps? Sí, o sigui, sí, sí, sí. Llavors, jo crec que aquest moment, o sigui, jo crec que aquesta part de que a l'hospital és un punt crític en el sentit que pot provocar una davallada i és un canvi respecte al que havia passat a la família, o sigui, és un moment, saps, com molt important realment perquè és que la sortida sigui molt llarga a la família. Per això ara també, a veure, aquesta forma de treballar no se treballa així als hospitals, siguem clars. Però què has de dir? Aquesta és la forma... Vale. Però què es pot fer, sí? De veritat. Ara, vale. Això es pot fer amb... Però això amb més professionals treballant. No? I treballant d'una altra manera. Clar, perquè és el que dius tu, això tens que... Bueno, el pla de salut, això ho va pescar, perquè a més va pensar... Sí, fins i tot, no sé si ho han pensat, no sé què pensen els que elaboren els plans de salut, no ho sé, no ho sé. Però el pla de salut diu, podem pensar en els pacients crònics, que és igual a gent gran amb alta complexitat, amb alternatives a l'hospitalització? És a dir, sempre que hi ha un problema de salut, hem d'anar a hospitalitzar-los? O hem d'anar a l'hospitalització, és que no tenim res més, a l'hospitalització convencional? Perquè, per exemple, si tu tens una pneumonia i vas a urgències, mira la placa, dius, tens una pneumonia, no t'ingressen. És a dir, si no t'estàs ofegant i no, te donen el mentine i t'envien a casa. I està bé això, eh? Perquè hospitalitzar-te sempre és una agressió. Sempre, és una agressió. Però després et poden venir a l'equip de pàquets? Sí, sí, però vull dir que si tu tens una pneumonia, et passarà això, vale? Si el que és un vellet amb una pneumonia, i fa dos dies que va caient, que no s'aguanta i tot, encara que no estigui respirant malament, la pneumonia en el vent potser que no dona febre, però dona pues, unes caigudes, una pèrdua de força, fa dos dies que la vista, bueno, com que ja sempre dorm, però és que ara dorm més, i sí, s'està dormint durant el dia i a la nit crida, i passa a urgències, els urgències es posen nerviosos, perquè, però fan una placa i veuen una pneumonia, no se'n va a casa malament, ingressen. Per què? Perquè a més la família apreta, perquè la família s'ha trobat, per la pneumonia, però s'ha trobat desbordada, perquè se li està fent pipí quan no se li feia, li ha caigut dues vegades en els últims dos dies, i a més a la nit se li posa a cridar, i no ha fet febre, eh? I quan li has fet la radiografia dius, era una pneumonia. Això és un síndrome geriàtric que expressa la malaltia d'una altra manera. Vale, l'ingressa. Quan ingressa la medicina interna per fer-li el tractament passa el que he comentat al principi de tot, i quan surt és un drama. Vista això, salut, ha dit, podem fer alguna cosa? I llavors han sorgit el que en diem les unitats de subaguts. Les unitats de subaguts són unes unitats dintre de l'hospital que tenen processos reagonitzats o descompensacions de patologies cròniques en totes les seves dimensions, que és un ingrés, però amb model d'atenció sociosanitari, amb el que s'ho he explicat ara. I nosaltres hem sigut els pioners, per això dèiem, es pot fer així. Què vol dir? Que hem de treballar així amb una pulmonia. És a dir, a mi m'ha ingressat la pulmonia amb tot el que li passa. Jo ja li tractaré la pulmonia. Però si la resta de l'equip fa això, surt caminant. I en 15 dies. Què vol dir? M'entens el que... No sé si m'he explicat. Sí, sí, però no és una qualitat. Amb la feina i que tot l'equip es posa les piles perquè vale. Sortir. Això, però el motiu va ser la pulmonia, eh? El que passa és que li curaràs la pulmonia però sortirà amb altres mancances. No, si fas això no. No, si fas això no. No, però si hagués... Si ingressa a medicina interna segur, però no és perquè ho facin malament, és perquè ells estan per salvar vides. Ja, i... El que passa que és una visió global. Vale, llavors aquí hi ha dues coses a fer, una, o m'invento una alternativa a l'hospitalització, que el pla de salut ja l'ha aprovat, o l'altra, canvio la forma de treballar dels internistes. El segon és més complicat, ja ho farem, però està més complicat. I l'altre, en el 2009,
2009, encara no hi havia el pla de salut, el Departament de Salut va dir, bueno, molt bé, ens venia a nosaltres, agafes 20 llits, apliques el que tu dius i m'ho demostres. Jo no us ho he portat ara, ara fem un pòster amb el pla de salut. I 2009, 2010 i 2011, no, van començar, ens ho van dir el 2009, van començar el 10. 10, 11 i 12, durant 3 anys, ho van fer. I vam agafar persones doncs, que els hi passava aquestes coses i que no anessin a l'hospital sinó a nosaltres i els hi aplicàvem això. I a més vam oferir llits a primària i vam dir treball social de primària, infermeres de primària i metges de primària. Quan veieu que un avi us va fent una davallada i no us en sortiu, passa més, no us en sortiu, estic fent tot el tema, parlo inclús d'aspectes físics, de salut. Aquest avi acabarà a l'hospital perquè no m'estic en sortir amb insuficiència cardíaca, demanen un ingrés i jo te'l garantiré en 24 hores. Ma, si és una urgència evitada, has de portar urgències i ja m'entrarà de l'altra manera. Però si tu vas veient que se t'està complicant, que és un dolor que no estàs controlant i ja tens una immobilitat una setmana, demana'm un ingrés i jo te l'ingressaré. I ho van fer així. I així van fer 800 ingressos que venien per aquesta via, van fer durant 3 anys. El 92% van tornar a casa. Els reingressos van ser un 3%, molt baix. I el 76% van fer una millora funcional de l'ingrés. Que bona és, Esther, no? Perquè la pulmonia es tracta igual amb el Mentine. Va ser la resta, eh? És que una atenció... La resta de l'equip. És com un boxe de Fórmula 1. Com un boxe de Fórmula 1. Estava fent una... Clar. Ara ho publiquem. Clar, clar. Bueno, però és que si treballes així, tothom està més content. Menys els internistes. Ara t'explico per què. Els professionals... Ara tu em diràs, això que me... Sí, ara tu me pots dir... Bueno, això van fer-ho com a prova pilot, i llavors el 2013 surt el pla de salut i se contracten oficialment, tenim aquests llits. També són, crec que Vic els teniu, però no estic segura, a Pere Virgili n'hi ha, és a dir, tots acabadets de crear el 2013. Però nosaltres tenim una experiència de 3 anys. I què es pot fer? Sí. Que és fàcil? No. Que ha d'haver-hi un... Ha d'haver-hi molt... Molta. Que ho tinguem clar. I que ho tinguem clar. Però bé, nosaltres teníem ganes de fer-ho. Havia ganes de fer-ho. Clar, ja diràs, però això és molt car. No. Aquests, ara en tenim 30 de llits. Aquests 30 llits ho porto dos metges. Vale? Dos metges. La resta és infermeria, treball social, psicologia, fisioteràpia, o quants professionals. Una unitat de medicina interna de 30 llits en té 10 de metges. Té 10. Què és més car? Oh, és que clar, demana fisios, demana psicòloga, bueno, però tinc dos metges, eh? Tinc dos metges. I la resta són professionals, però és que l'altre en tens 10 de metges, eh? Què és més car? Clar, després has de demostrar que els resultats són bons, si no? Bueno, sí que es pot fer. Ara no ha d'haver-hi... És com hi ha el xip. Però de fet el model sociosanitari es va inventar amb el programa dels anys, és que no estem inventant les sopa d'anys, el que passa és que ara veiem que això ha d'estar en les formes de treballar de tots els recursos, fins i tot de primària. Primària treballa força bé, doni del bé que treballa primària, que jo sempre dic que amb tot el que tenen que trobar, doni del bé que treballa primària, inclús com a equip, eh? A més ara hi ha infermeria gestora, treball social treballa molt més conjuntament amb infermeria i amb el metge de primària, perquè a part de tot això tindràs les limitacions del territori, el que us dic, sempre hi ha l'avi que viu en un mas allà i que el recurs... Això són apunts bibliogràfics, tampoc té molta d'això de... Bueno, que tot això està per... Clar, per exemple, això de deterioro funcional de los ancianos ingresados en l'hospital, 70% de les persones que són altades des d'un hospital d'agut surten amb deterioro funcional. Ara el que, per exemple, en l'hospital s'està intentant és que acabin d'entendre els professionals mèdics que des del primer dia han de ser capaços de fer ells una valoració global. Ja no els demano que passin escales, però durant la teva exploració i durant la... Tu has de veure una persona de risc a nivell social, has de veure una persona que... I ho tens molt fàcil, parla amb el fisio. El fisio ja farà la gent, no et preocupis, se sortirà caminant. Però has pensat que tens un fisio per poder treballar amb tu? Doncs clar, és que m'hi has de posar amb això, no? M'hi has de posar. Com penses en la treballadora social?
quan li has de donar l'alta i la família se t'ha clavat a la, allà a la cadira i diu, jo si no me lo llevo, si no pot treballar un professional. A part de que no és la seva feina anar a buscar-li la residència o convèncer una família, no? Hi ha tota una feinada per fer. Bueno, això que és veritat, és més fàcil de sentir que anar-te, que som un prejudici. Aquí havia de sortir l'agraïment, no surt, però bé. Bueno, no sé si m'he estès molt, ho he fet curt o el que s'ha fet, pesat. Quant de temps, quan fa que jo treballo amb aquesta manera de treballar? 25 anys, és clar. Vosaltres treballeu a l'hospital? A l'hospital treballo des del 2008. Vale? No, però dic que aquesta visió que feu és una visió integral, però que feu així a l'hospital, no? A l'hospital, a Santa Caterina, sí. Però fa 25 anys que treballem amb aquest model, que vam fer-ho perquè la metgessa que porta una de les unitats treballava amb mi, i construir-ho costa, a veure, no és tan fàcil que dir, ara tots treballarem en equip. És el que també deia, les limitacions de la formació de pregrau, per això és... Clar, i una cosa és que jo ara, clar, des de, bueno, jo no treballo en un hospital, clar, llavors jo treballo en una residència, clar, canvia moltíssim, canvia la manera de veure l'any, i és totalment dependent, clar, això que dic, explicaves aquí, ho trobo superxulo, poder-ho aplicar també, doncs, en una residència. Per exemple? Digue-ho, per exemple. No, bueno, jo ara no treballo, estic amb tu. Però això he vingut perquè tenia ganes de... Vols dir que amb una alta dependència, per exemple, no pots fer una valoració multidimensional per veure capacitats conservades o millor de qualitat de vida? Tot això que tu dius, jo m'agradaria fer-ho, perquè jo estic frustrada de com es treballa en una residència d'anys. Per manca de comunicació. Però no és pel perfil que entra. No, per perfil que entra no. Jo estic dient la manera de... Per la manera de treballar. La manera de treballar. Això que esteu, dient vosaltres ara aquí, que no té hospitalari, em sembla bé, eh? Però esclar, jo, clar, jo treballar en una residència, ja haig de decidir si torno a treballar en una residència. Per què? Perquè jo no hi crec en la manera que es treballa. A mi m'agradaria treballar com treballar. És que s'ha de treballar així. Perquè jo soc tècnic sociosanitari i resulta que estic treballant com una gerocultora allà que no serveixo per gaire res, només per estar fent les necessitats. El problema és un altre aquí, també, perquè... I en canvi jo veig una visió més àmplia de l'avi, saps? Jo m'agradaria que estigués d'una altra manera, saps? I no puc fer-ho. Hi ha un tema també de qui no, ja t'entenc, t'entenc perfectament. Jo ara anava a dir, hi ha un tema també de lideratge que porti a la residència, està claríssim. No, és que a veure, si tens diners fas una residència amb l'estiu que dius tu. Jo veig més difícil en un hospital treballar així que no pas en una residència. Sí, el que passa és que és un tema de... Però de motivació, jo l'entenc el que diu la residència, perquè jo t'he dit que fa 25 anys que ho he fet i t'he dit que estaven a l'hospital des del 2008, però jo vaig ser la directora de la residència de Palau, de Girona, que és una de les més grans públiques. I vaig trigar 7 anys en aconseguir-ho, però ho vaig fer, eh? Van treballar així, us ho juro, encara hi ha personal que se'n recorda, ara han passat coses, però vam arribar a treballar així i a una residència, però bueno, vaig trigar 7 anys, vinc a veure com... I vam trigar. Sí, perquè més ara les retallades i tot, doncs encara... Bueno, aquesta és una altra cosa. Això no ajuda. No ajuda. De totes maneres, el tema de les ràtios de personal també és veritat que contra més personal tinguis no vol dir que treballes millor. No. Això vol dir que com la... Mira, és com allò que et deia de la piràmide de Maslow, de les necessitats, a veure. Això també és a nivell personal del professional. És a dir, demana'm l'autorealització si tinc la ràtio adequada. Vale? Si estic superada la ràtio, però no me dones ni autonomia de treball ni me motives, tampoc no en sortiré. Vale, és el que tu m'estàs comentant. Clar, és que jo ara he fet aquesta... he vingut aquí i dic, hosti, que xulo, i m'ha agradat perquè el que he estudiat, doncs, mira, m'ha servit per refrescar coses, no? I per veure que realment, doncs, que amb els estudis et posen tot l'esforç, tot molt maco, però a l'hora de la pràctica no és tan maco. Bueno, clar. Saps? A l'hora de la pràctica et trobes... Però què es pot fer? Saps? Llavors, bueno... O t'adaptes o te'n vas. Sí. Hi ha algunes empreses que han començat a implantar un model d'atenció de la vida de la persona que estan... Suposo que sí, quan ho dic a una dalt, no diuen? Bueno, jo coneixo una residència a Barcelona
No, perquè jo crec que d'Osona això, tenia universitat de 8. Saps què passa també? Que en tema de residències, tens residències que funcionen molt bé, hi ha molta gran variabilitat. Sí, però això, suposo és trobar-les molta, i llavors molta. Bueno, residències molt petites en la que potser és molt fàcil, inclús fer-ho, de veritat, que és fàcil, perquè és molt... Sí, però... No, no només dels professionals, perquè a veure, els professionals és de direcció, el tema del lideratge de la direcció... El lideratge de la comunicació... Estem parlant de la direcció, és direcció. Hi ha residències que tenen, jo què sé, 50 o 60 avis i només hi ha un infermer. Saps? I ara curat, bueno, ja ho saps, tots els avis, un dia es llevaran bé, un altre dia no, i l'altre tindrà no sé què, i dius, potser hauríem d'anar... Bueno, i que sí, hi ha residències que, bueno, que el que diuen és el que estan és acollint els avis i que ja en fan prou i que ja està. Però, bueno, al final es reverteix amb el propi professional que no estàs bé, eh? Jo me'n recordo quan vaig començar a treballar a la residència que a mi em sabia greu algunes coses i no eren pas mals treballadors ningú, perquè tots tenien formació, però teníem una unitat que tot eren demències molt avançades, molt avançades. La veritat és que treballar en demències molt avançades amb les que pràcticament no pot haver-hi ni feedback amb el pacient és molt complicat, és molt complicat. Hi havia moments en què vaig sentir escrits, uns que cridaven al dematí, els altres que cridaven a la tarda, que estaven allà asseguts en el sofà, bueno, que es movien, un que al final acabava així posat, l'altre que es treia la roba, no? I entraves a la sala i veies tres que s'havien tret la roba, un altre que s'havia girat així, l'altre que cridava, i el personal el veies indiferent, no? Ens havíem acostumat a aquella imatge. Llavors dic, ostres, que s'ha tret la roba, diu, és que és tercer, l'altre 40 vegades. Ja. I llavors 40 vegades li hem posat, a veure, per això. Com crida aquesta senyora? Sí, bueno, perquè clar, comença a cridar ella i crida les demés. Si estan a fora no ho veuen, els que estan a dintre ja estan acostumats. Bueno, i al final sí que van dir... Hi ha un moment que dic, realment ens hem d'acostumar. És que vaig dir, escolteu, jo deia perquè us ho dic personalment. Sí, arriba un dia que m'habituixi, feu així i ho pleu. I posem la feina. Llavors posem fil a l'agulla. A veure, per què crida? Va, anem a mirar. Aquella que està cridant, per què crida? L'altra, se treu la roba, és inquietud, què per... I vinga, i vinga. I llavors vam fer amb tots i cada un d'ells tot això. I de veritat que a la primera vista tots s'hi semblaven, perquè desgraciadament el malalt aquest acaba semblant-se. No? Té rigidesa, es pot dir que no té dolor. I un a un vam analitzar les seves 24 hores. I se tractava de que ningú d'ells tragués la roba, aquell que cridava era perquè estava cansat i tenia dolor, anem a posar-lo al llit en una determinada hora, s'aixecarà en una altra hora diferent. Vam fer un pla individualitzat i tots la imatge era la mateixa, la mateixa. Bueno, clar, això de dir, ostres, ens agrada veure-ho així, no arranyar, perquè què guanyava jo? Per això ho dic. Si la pròpia auxiliar deia que he posat 40 vegades estret la camisa i 40 vegades s'ha tret, no? Bueno, anem a fer-ho, treballem d'una altra manera, perquè jo també m'avorreixo treballar així. La residència es treballa al fototemps i ja està, ja ho saps. Bueno, sí, al fototemps i després fa aquesta feina i ja ho ha, i ja està. També és un que hi ha una idència, de que a vegades ningú es fa preguntar. No, però si fas preguntes, no les pots fer tampoc davant de tothom, perquè llavors sembla que siguis la que vols saber de tot, la que vols saber de tot. També espero que amb els anys això canviï, perquè ara les persones esteu més professionals, sobretot les auxiliars sou tècnics. També tu saps que fins a fa 4 dies les persones que estaven treballant a les residències eren persones que ni en formació ni els interessava ni res. Llavors arribava una persona formada que tenia que treballar al cantó d'una persona que portava 20 anys treballant allà, que tot just sabia llegir i escriure, però que era el plantejament que tenien en aquell moment. Però amb 20 anys també tenen molta formació, eh? Bueno, les inquietuds no són les mateixes. Però és això, les inquietuds, clar, depèn què vols demanar, ja te'n vas a una infermera i dius que no estan els teus companys. Que això són situacions que saps que has d'assumir, sempre tens, en un lloc on tens, per exemple, 120 treballadors, tindràs un 5% de complicacions, segur. Un 5% segur. Facis el que facis, però bueno. No te desanimis. No, desanimar-lo, perquè vull dir que és un pla que és molt maco, però dic, ai, no m'agrada, però costa. No diu que sigui fàcil. No. Jo saps l'únic que espero? Que quan ja arribi a mi el moment, tenir algú que això ho cuidi, eh?
El que passa és que estem en un país que la sanitat no valora prou, penso jo. Sí que la valora, amb els retallades que han fet. Si es pogués treballar així com dius tu, no sé. Bueno, jo suposo que tot allò que estigui a la mà del professional, no? El que estigui a la mà del professional. No només el professional, les persones també penso que també hem de canviar, no? A vegades has de portar la vida mitja, sí, bueno, però no sé, a vegades també te'n pots cuidar tu, o vas al cap i pots fer altres coses, no has d'esperar que els metges t'ho facin tot, bueno, no? Bueno, no sé, jo penso que la societat també hem de canviar una mica. Les nostres expectatives? Sí. Sí, sí. Això és com aquell avi que em ve a veure amb 98 anys i em diu, és que ara m'haig de recolzar el repòs de braços per aixecar-me d'una cadira. Què tinc? Dic, que és vell! És vell! Així és de tenir artrosis. Dic, ui, que em fa l'anys que tenia artrosis. Gràcies que se pugui aixecar, no? Hem de posar la vacuna de la grip, però arribarà la setmana que ve. Jo la vull, què vol dir? Tinc 97 anys i si molt cap de setmana dius, jo no li cal de la vacuna. No, tinc les vacunes fins a la setmana que ve. Les expectatives, no? Cada vegada... Sí, però tindria que tinguin una màquina que li clama si no vas a fer cop. Bueno... Sempre dic, mira, el dia que inventi la màquina que fa les cames, jo li del traïdor. Li seré la fent. Bueno, moltes gràcies. A vosaltres, un plaer, eh? Un plaer. Gràcies.